ja m'ho havien dit algú de la cantera. N'hi ha una a la Pedrera, hòstia, passa molt petit. És molt petit, però collons com dribla i fa molts gols, i juga molt bé. Però jo no l'he vist mai. Recordo, vaig trobar un dia Nike, quan ell vestia Nike, allò a la botiga de Nike, allà, allà baix cap al Prat, i amb el seu pare, i hola, així, amb la cara així tímida. Hosti. I aquest és el tambor, aquest és el tambor que diuen. I vam començar la pretemporada, que van a Escòcia 1-6 o 0-5, i, sí, sí. I fotia 3 gols i d'allò. Dic, bueno, dic, ho guanyarem tot. Hòstia, teta. Sí, sí, home, sí, o sigui, vas tenir... No, vam patir. Vas però vas tenir temps de saborir-ho i dir, ostres... No, no gaire, no, després... És que la, mirada... la feina de l'entrenador, amb allò, si guanyes un partit i de sobre el vestidor, la cara de dos que no han jugat que et fan d'allò i seguidament un altre partit, no hi ha massa temps, però en el procés de veure com l'equip anava creixent i de veure que ara el posem aquí, ara posem aquest a l'altre aquí, amb això, i que anava fluint, com es portaven entre ells, la química, el respecte als estatus, qui sabien que era el millor, els salaris de cadascú que anaven condicionats, el Gerard que venia del Manchester del Saragossa, perquè no havia jugat molt, la gent d'experiència amb el Rafa i el Carles, i, amb, i tot va anar, es va anar situant. I era un grup d'amics, un grup que anaven a sopar molt sovint, que sortien això, hi havia això, moments de duresa, de dificultat, com donaven un pas endavant, com el vestidor deia, va, tio, va, som-hi, cadascú amb la seva manera. Et preguntava per el tema de la felicitat, perquè a vegades tinc la sensació que ha estat més feliç la gent, que tu no has pogut expressar-ho. No, jo he estat molt content veient-ho, però... El que he sentit, no? El pes de la responsabilitat que tens, de ser un entrenador d'un transatlàntic com el Barça, com pot ser el Madrid, o equips molt, molt grans, no té massa temps de gaudir-ho.